a dir que no i a exigir justícia i llibertat. Llibertat per ells i pel nostre país. Els Jordis són nostres. Els volem lliures i els volem a casa. De l'ANC, d'Òmnium Cultural, fa 7 anys que sortim al carrer i ho fem pacíficament. I ara ens trobem aquí per demanar llibertat. No ens callaran i no ens quedarem a casa. Ho tenim claríssim. Les entitats no hem comès cap delicte. Jordi Sánchez no ha comès cap delicte. Jordi Cuixart no ha comès cap delicte. Si empresonen els Jordis, ens empresonen a tots.